Una marea vermella ha envaït aquest diumenge a l'Avinguda Diagonal de Barcelona, en la segona edició de la cursa DIR Guàrdia Urbana. Abans del tret de sortida, els corredors apuraven l'escalfament al ritme de la música sense oblidar cap detall. Entre els més de 8.000 participants, atletes de tots els nivells, des de qui només vol passar una bona estona fins a aquells que aspiren a competir amb els millors. Voy a competir para los, como los favoritos, como te digo, nadie me ha dicho favorito, pero para mí soy el favorito. Yo vinc a fer esport, la primera cosa que faig y poco más. Fa molta il·lusió, la veritat. És com un repte, no? Sí, total, total. I després, quan acabem, és... Ara me puedo tomar el vermut. Mentre agents de la Guàrdia Urbana es cuidaven que tot funcionés correctament, alguns companys no s'han volgut perdre l'oportunitat de participar a la seva cursa. És un plaer participar en una cursa que creua la nostra ciutat i per un lloc tan emblemàtic com la Diagonal. La Guàrdia Urbana treballa en moltes curses durant tot l'any. Col·laborant, tenir una cursa en la que et porti el nom de Guàrdia Urbana, insisteixo, ens honora i per nosaltres dona prestigi i, a més, també va en el bé de la ciutat. La cursa enguany ha tingut a més una vessant solidària, ja que 50 cèntims de cada inscripció s'han destinat a l'Associació Catalana de Fibrosi Quística.